Hola, nens i nenes. Avui us explicaré un conte. Un conte que m'agrada molt, que es diu Tinc un volcà. Està escrit per la Míriam Tirado i els dibuixos d'en Joan Turú. I diu així. Aquesta és l'alba. La veieu? Mireu l'alba. L'alba no ho sabia, però a dins tenia un volcà. Un volcà que estava cremant. Sabeu què és un volcà? Un volcà és una muntanya que està molt tranquil·la, però a vegades comença a moure's per dins i té ganes de cremar i cremar i cremar. I quan estàs enrabiat és quan el volcà explota. Però l'Alba no se n'adonava d'això. I això és el que li va posar. Tenia el volcà entre les costelles, aquí, i a sota de tot el melic, aquí al mig, a la panxolina. No només tenia un volcà, sinó que hi tenia un prat molt tranquil. Tenia un riu, tenia una boira rosa, una altra boira blava. I mireu l'alba. De vegades s'enfadava. I sabeu per què s'enfadava? A vegades tenia gana. D'altres estava enfadada perquè li havien trencat una joguina. I també d'altres, com ens passa a tots, perquè estava molt i molt cansada. Els seus pares havien de marxar a treballar i li deien, Alba, hem d'anar a l'escola. L'Alba s'enfadava perquè no volia anar a l'escola. Ella volia quedar-se a casa jugant. Com tots. Així que l'alba explotava, plorava i plorava. No vull! I el volcà es posava en erupció. Estava molt enrabiada l'alba. Mireu-la aquí. Quan el volcà entrava en erupció, l'alba estava esclatant. No podia més. Semblava com si tres foc de la boca. Tenia que treure tota la ràbia, tota la ira que portava dintre. Mireu-la. Llavors els pares li preguntaven, però Alba, què t'està passant? A vegades l'Alba no sabia ni tan sols què li passava amb ella mateixa. Però només estava enrabiada. Molt enrabiada. Fins que un bon dia, una nit, va aparèixer una fada a l'habitació. L'Alba no ho sabia, però va començar a sentir soroll. Se sentia. Txt! Quia! Txt! Quia! I quan es va donar compte, es va trobar una neneta petitona, que era una fada, aquí, a sobre, del nas. I qui ets tu? Sóc la fada dels volcans. He vingut a ajudar-te, Alba, li va dir. Sí, tinc la meva vareta màgica i ara t'ensenyaré com. Quan tornis a tenir molta ràbia, el teu volcà el pots tranquil·litzar. I com ho puc fer, va dir l'Alba. Mira, només cal que escoltis el teu cor. Has d'agafar aire pel nas. Adonar-te'n que el volcà està en erupció i abans que exploti, respira. Agafes aire pel nas i el treus per la boca. I si cal, ho tornes a repetir una i una altra vegada més, va dir la fada. Així, l'Alba estava més tranquil·la. S'havia adonat que aquella ràbia que portava dintre moltes vegades sí que podia desaparèixer d'aquesta manera. Així que va prendre la lliçó. Gràcies, fada, li va dir. Adéu, pensaré en això que m'estàs dient. A veure si m'enrabio i me n'adono compte què puc fer per dins.
Respira. El dia següent, el dia següent, mireu-los. El pare li va dir: Alba, espavila, que hem d'anar a escola, que arribem tard. La mateixa cançó de sempre. Ja va, però no vull, pare. No tinc ganes. I aquests pantalons m'haig de posar. I aquest jersei, passo, no vull. Li anava dient. No vull. Va començar a donar un cop. Després un cop amb la cama. El pare també es va començar a enrabiar. Mireu-los com estaven. Ja no només era l'Alba que estava enfadada, sinó que el pare també tenia ràbia per dins. Mare meva! Quan l'Alba va començar a notar aquella sensació, aquella emoció, que el volcà començava a posar-se nerviós i ben calent, se'n van recordar d'allò que li va dir la fada. I va fer... A veure com ho feu vosaltres. Tenint el cor relaxat, notarem com el volcà es va apagant. I això és el que li va passar a l'Alba. Què estàs fent? Li va dir el pare. Estic aprenent, pare, a apagar el volcà que tinc a dins, perquè no es posi furiós, perquè no s'enfadi i no vull tenir més ràbia. M'ho ensenyes? Va dir el pare. I tant que sí! I tots dos es van posar a respirar. Quan van acabar, tots dos estaven més tranquils. L'Alba i el seu pare van treure el cap per la finestra i li va dir: Gràcies, fada! Ja estic més tranquil·la! Funciona! I així va ser com l'Alba, el seu pare, van aprendre que respirant les emocions de ràbia s'apaguen. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Espero que el conte us hagi agradat i podeu aplaudir si us ha agradat. Adéu, fins una altra. Adéu, Alba.